Escolta, va dir el dimoni, recolzant-la amb el cap. La regió de la que parlo és una lúgubre regió líbia, a la vora del riu Zaire, i allà no hi ha ni calma ni silenci. Les aigües del riu estan tenyides d'un malaltís i no flueixen cap al mar, sinó que bateguen per sempre sota l'ull purpuri del sol, amb un moviment tumultuós i convulsiu. Al llarg de moltes milles, a cada banda del riu, es tendeix un pàl·lid desert de gegantins nenúfars. Sospiren entre si i en aquesta solitud hi tendeixen cap al cel els seus llargs i pàl·lids colls, mentre s'inclinen a banda i banda els seus caps sempiterns. I una remor indistant s'aixeca d'ells, com el córrer de l'aigua subterrània, i sospiren entre si. Però el seu regne té un límit, el límit de la fosca, horrible, majestuós boscatge. Allà, com les ones en les hèbrides, la mala herba s'agita contínuament, però cap vent solca el cel, i els alts arbres primitius oscil·len eternament d'un costat a un altre amb una potent ressonar, i en les seves arrels es retorcen en un inquiet somni estranyes flors verinoses. I a la part alta, amb un agut so xiu-xiuejant, els núvols grisos corren per sempre cap a l'oest, fins roda sobre les ignes parets de l'horitzó, però cap vent solca el cel, i al marge del riu Zaire no hi ha ni calma ni silenci. Era de nit i plovia, i en caure, primera pluja, però després era sang. I jo estava a la maresma entre els alts nenúfars, i la pluja queia en el meu cap, i els nenúfars sospiraven entre si en la solemnitat de la seva desolació. I de sobte llevà la lluna a través de la fina boira espectral i el seu color era carmesí. I els meus ulls es van posar en una enorme roca grisa que s'alçava a la vora del riu, il·luminada per la llum de la lluna. I aquesta roca significava el gris. Hi havia caràcters gravats en les pedres, i jo vaig caminar per la maresma de nenúfars fins a acostar-me a la vora per llegir els caràcters en la pedra, però no vaig poder desxifrar, i em tornava a la maresma quan la lluna va brillar amb un vermell més intens, i quan vaig tornar a mirar de nou cap a la roca, vaig veure que els caràcters deien desolació. I vaig mirar cap amunt, i en la part alta de la roca hi havia un home, i em vaig amagar entre els nenúfars per observar el que feia aquell home. L'home era alt i majestuós i estava cobert des de l'espatlla dels peus amb la toga de l'antiga Roma. I la seva silueta era indistinta, el seu front era gros, els seus ulls brillaven de preocupació i en les escasses arrugues de les seves galtes vaig llegir les faules de la tristesa, del cansament, del disgust de la humanitat i de l'anhel d'estar sol. L'home es va asseure a la roca, va recolzar el cap a la mà i va contemplar la desolació. Vaig mirar els inquiets matolls i els alts arbres primitius i més amunt la lluna carmesí, i jo em vaig mantenir a l'abric dels nenúfars, observant les accions d'aquell home, i l'home va tremolar la soledat, però la nit transcorria i ell continuava assegut a la roca. I l'home va distreure la seva atenció del cel i va mirar cap al melanconiós riu Zaire i les gorgues, sinistres aigües i les pàl·lides legions de nenúfars. L'home va escoltar els sospirs dels nenúfars i el murmuri que naixia d'ells, i jo em mantenia ocult i observava les accions d'aquell home. I l'home va tremolar la soledat, però la nit transcorria i ell continuava assegut a la roca. Llavors em vaig sumir en les profunditats de la maresma i vaig trucar als hipopòtams que habiten entre els pantans en les profunditats de la maresma. I els hipopòtams van sentir la meva trucada i van venir amb els bemot al peu de la roca i van rugir sonora i terriblement sota la lluna. I jo em mantenia ocult i observava les accions d'aquell home. I l'home va tremolar la soledat, però la nit transcorria i ell continuava assegut a la roca. Llavors, una espantosa tempesta es va congregar al cel, on abans no hi havia vent. El cel es va tornar lívid, amb la violència de la tempesta, i la pluja va afectar el cap de l'home. Les aigües del riu es van a desbordar, i el riu turmentat es cobria d'escuma, i els nenúfars alçaven clams. La floresta s'enfonsava davant el vent i queia el raig. I jo em mantenia ocult i observava les accions d'aquell home. I l'home va tremolar la soledat, però la nit transcorria i ell continuava assegut. Llavors, la lluna va cessar d'enfilar cap al cel, i el tro va morir, el llamp no va tenir llum, i els núvols es van suspendre immòbils, les aigües van baixar al seu nivell i es van estacionar, els arbres van deixar de balancejar i els nenúfars ja no sospiraven. I vaig mirar els caràcters de la roca i havien canviat. Els caràcters deien silenci.
i els meus ulls van caure sobre el rostre d'aquell home, i el seu rostre estava pàl·lid. I bruscament va alçar el cap, que donava suport a la mà, i posant-se dempeus a la roca vaig escoltar. Però no se sentia cap veu en tot el desert il·limitat, i els caràcters sobre la roca deien «Silenci». I l'home es va estremir i, desviant el rostre, va fugir tota carrera, al punt que vaig cessar de veure-ho. Doncs bé, hi ha molts relats en els llibres dels mags, en els melancòlics llibres dels mags, enquadernats en ferro. Allà hi ha admirables històries del cel i de la terra, i del potent mar, i dels genis que governen el mar, i la terra, i del cel. També hi havia molt sabent les paraules que pronunciava les síbil·les, i santes coses van ser escoltades abans per les ombrívoles fulles que tremolaven al voltant de Dodona. Per tant ser com el que Alà viu. Dic que la faula que em va explicar el dimoni, que seia al meu costat, a l'ombra de la tomba, és la més sorprenent de totes. I quan el dimoni va concloure la seva història, es va deixar caure en la cavitat de la tomba i va riure. I jo no vaig poder riure amb ell i em va maleir perquè no reia. I el Link, que eternament moria a la tomba, va sortir d'ella i es va tenir als peus del dimoni i el va mirar fixament a la cara.